Quina barra, com si no l'haguessis tingut. Jo vull tenir mare. Tinc molt baix, això mateix. Jo, i a més, a sortir com a allò que vols que t'he dit, que aquí te'l va bailar. I que t'he dit el va bailar, i després venen a aquest... Però avui ja, ja m'acuso, l'edat, i a més, no faig cap drama. No és que no se n'ha de fer cap drama, jo tampoc me n'amagaria mai dels anys que tinc. Estic contenta d'arribar. I tant. A veure, Teresa, satisfeta plenament amb el premi, sense reserves, contenta? Ja està bé, ja està bé, Pere, ja està bé, ja està bé. Moltes gràcies. Hola, bona tarda, benvinguts a tots i totes. Tenim amb nosaltres la Montserrat Bacardí, l'autora d'aquest llibre impressionant, imprescindible. I el que estàvem sentint és la periodista Elisenda Roca en el programa Dies de Ràdio de Com Ràdio entrevistant a correcuita a Teresa Pàmies perquè li acaben de donar el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes i just quan s'estava a punt de tallar deia és el premi que em fa més il·lusió de tots haver rebut. Fins a arribar aquí, Teresa Pàmies va passar una vida espectacular. Ara ens hem trobat amb la Montserrat Bacardí, que l'acabo de conèixer fa 10 minuts, i m'ha trobat que estava intentant endreçar, i no ho he aconseguit, els apunts i com ho faríem, perquè, a veure, és que hi ha tanta informació que una mica no sé per on començar. Llavors començaré pel començament. En Piqué em va proposar presentar aquest llibre, a mi em va fer moltíssima il·lusió perquè el personatge m'agrada molt, més una mica familiar, a casa doncs, hi havia llibres seus, és dona, és periodista, va treballar a la ràdio, a la Pirenaica, etc. I jo també soc dona, soc periodista, he treballat a la ràdio i encara hi treballo. I a més, resulta que va haver una època que quan estàvem a Com Ràdio, quan existia Com Ràdio, hi havia en Josep Cuní, doncs la Montserrat, la Teresa Pàmies venia els dimecres i tenia un espai on parlava de boleros i li servia d'excusa per parlar d'algun tema d'actualitat. I aleshores jo doncs, la veia, sonava i m'agradava que hi fos. A partir d'aquí vaig anar corrents a buscar informació sobre l'autora i la veritat és que em vaig espantar una mica perquè, clar, és una bèstia parda, una erudita tremenda i vaig pensar, uf, això serà difícil. Vaig anar corrents a buscar el llibre a la meva llibreria de capçalera, que és La Salvatge, llavors en Roger va dir, no, però si jo la vaig tenir de professora. Si fa la presentació tal com explica les classes, serà fantàstic. I dic, bueno, em vaig anar tranquil·litzant. Bé, bé, tot anava bé. Aleshores, tot i així, amb les meves reserves, perquè vaig pensar, una persona tan erudita parlant d'una persona que té aquesta vida, a veure si serà un tractat allò, anàlisi sintàctic de les frases de la Pàmies i quins adjectius fa servir, dic, uf. I no. No, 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 ans al contrari. Si vaig començar a llegir, i això que teniu aquí, és un llibre de novel·les. És un llibre d'espies, vull dir, és un llibre d'espies, de sobretot la primera part, tota la primera part, a veure si estàs d'acord, és d'espies, espies i aventures. Fins que arriba a Barcelona, que se li gira una mica el tarannà, ara n'anirem parlant, i clar, també li deia ara parlant, és que tots, hi ha tants aspectes, tota la Pàmies és moltes vides en ella, no? En una. Des de comença quan és molt jove, està a la guerra, és de les joventuts de la JUC, està després pateix exili, clandestinitat, fa diverses feines. Amb això, però amb això sol ja tens un tema. La seva vida privada, té dues parelles, té fills amb una persona, té una filla amb síndrome de Down, suposem que no estava diagnosticada així, però segurament ara se li diria amb aquest nom. Després té una altra parella, que ja sabeu, és el Gregori López Raimundo, després torna, després publica, després escriu... Tot això, aquí ja t'hi pots estar una bona estona amb tot, amb aquests titulars. Després ella fa una revisió de la seva vida passada, si amb aquesta es qüestiona aquesta militància tan heavy, diguéssim, per dir-ho d'alguna manera.
després continua escrivint fins a la vellesa i fins a la mort, no? Aleshores hi ha alguns, entremig hi ha tot un tros de... uns capítols que jo trobo bastant interessants, però com que ha de parlar ella, jo ens aniré explicant ella i jo li aniré estirant el fil. Per començar, si voleu, podríem començar perquè jo li he dit, trobo al·lucinant aquest llibre, quina feinada, com a mínim t'hi deus haver estat 2 anys, i la resposta ha sigut... 7. Va. Doncs endavant, eh? M'he quedat una mica curta. Perquè, clar, és molts fets i molta gent. Aleshores, jo també li he dit, deus haver posat, m'imagino com allà, com a les pel·lícules que ens ensenyen com els policies investiguen, no? Un tot de fitxes, i tu devies tenir un panell d'aquí allà, no? Perquè són personatges, tornen, venen, tires enrere. Aleshores, si vols comencem pel començament i ens expliques per què fas aquest llibre i què t'interessa de Teresa Pàmies i que ens el presentis tu. Jo t'estic presentant a tu, però tu has de presentar el llibre. Moltíssimes gràcies, en primer lloc, per la presentació, per l'organització, aquest lloc tan acollidor. Gràcies a tots els que heu vingut. Tenim micro? Això diu que no cal. Oh, alguns em diuen que sí que cal. Cal o no? Sí, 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 sí. Hola. Això no, no funciona. Sí, sí. D'acord. Sense el micro. Sí? Sí. Costa bastant perquè és un micro una mica així... psicodèlic. Sí. Bé, doncs, totes les gràcies, de debò, em fa molta il·lusió ser aquí. Em fa una il·lusió una mica especial perquè el Ramon Piqué fa molts anys que som col·legues i que ell m'ho proposi, doncs, a part que no és que no pugui dir que no, és que realment em fa molta il·lusió. I aleshores, una mica l'origen d'aquest llibre, tal com em preguntes, hi ha un origen remot, diguem-ne, que és anys 70, els meus germans grans, converses familiars, explicant que han llegit un llibre que els ha trasbalsat, que és Testament a Praga. I a casa, a l'hora de dinar, a l'hora de sopar, anar parlant de Testament a Praga, els meus pares, calleu ja, de Testament a Praga i tot això, fora. Això és un record, diguem-ne, no? I tenir físicament aquest llibre a casa, Testament a Praga, segona edició. A hores d'ara n'hi deu haver 200 edicions de Testament a Praga, eh? Deu ser dels llibres més venuts de la història de la literatura catalana, encara que no consti a les llistes. El segon moment és un estiu de fa exactament 10 anys. Un estiu de fa 10 anys vaig pensar, ostres, només has llegit Testament a Praga de la Teresa Pàmies. Hauries de començar a llegir alguna altra cosa. I em vaig posar a llegir el que tenia una mica per casa. I vaig començar. I d'un llibre vaig passar a un altre, i d'un llibre vaig passar a un altre. I això és el meu telèfon, perdó. Perdó, perdó, perdó. Ara que hi som, podríem sonoritzar-los tots, ja que hi som. No m'he pensat de dir. Bé, aleshores em vaig posar a llegir i la veritat és que no vaig poder parar. O sigui, literalment no vaig poder parar. Vaig llegir pràcticament els 50 llibres que Teresa Pàmies va escriure tots seguits. Tots seguits. O sigui, em va agafar com una mena de, no sé, de borratxera, una cosa de... entremig anava fent altres coses, però ho vaig llegir tot. I vaig pensar, bé, ara ho has llegit tot i què faràs amb això? Entremig, clar, treballem, hem de fer altres coses, en fi, de tota mena, no? I no sabia què fer-ne i com que a mi sempre m'ha agradat molt llegir biografies, vaig pensar, bueno, potser podries intentar fer una biografia. Però clar, pensava, oh, una biografia, molt bé, però i d'on treus la documentació, no? I aleshores, bueno, vaig començar a fer una mica de recerca en arxius, en biblioteques, vaig intentar esbrinar si hi havia un fons Teresa Pàmies,
com que no vaig veure res, vaig acudir als fills i la veritat és que les primeres entrevistes amb els fills ja vaig veure que havia de fer una biografia, perquè les coses que m'explicaven eren increïbles, eren, com dèiem, una mica una vida de pel·lícula, totalment. Una vida de sèrie, i amb bastants lliuraments, a més podria ser. I no sé, em va interessar molt la vida, però reconec que el primer interès va ser per l'obra. O sigui, a mi em va agafar una passió pamiesca que tampoc no era del tot nova, perquè a mi els estius sobretot m'agrada fer molt aquestes immersions. De vegades són autors catalans, de vegades són autors de fora, però m'agrada agafar un autor i llegir-lo amb una mica de sistematicitat, perquè em sembla que t'introdueixes més. Això provoca, doncs, que llegeixis molt unes coses i no tinguis tant temps de llegir-ne unes altres, però com que la vida mai no ho llegirem tot, doncs mira, tant se val treballar com fer feina, no? I aleshores, una mica l'origen és aquest, el gust i la fascinació per l'obra de Teresa Pàmies, per moltes raons, eh? O sigui, pel que explica, que és també realment apassionant, perquè és la història del segle XX, ella viu tota la història del segle XX, viu la República, viu la guerra, viu les postguerres europees, després, bé, la Segona Guerra Mundial, les postguerres, aquests exilis comunistes que eren una cosa que feia fredat, i després l'anomenada transició. En fi, és una història que travessa tot el segle XX i en aquest sentit m'interessava màximament. I després també per com ho diu, perquè la llengua de Teresa Pàmies és una llengua magnètica, és una llengua que enganxa, és una llengua que i m'imagino que aquest és l'esquer que va provocar que vengués tants i tants milers de llibres de qualsevol dels títols que va publicar, perquè és que no pots deixar de llegir. I a mi per això, que no vaig poder deixar de llegir. Sí, mira, si voleu, només a tall d'exemple, a mi m'agrada una de les coses, perquè, clar, què passa? Que com que la seva obra és molt autobiogràfica, la Montserrat ens va explicant què li passa a la Pàmies una mica a través dels llibres. Escriu això, i aquí què hi diu? Això, per què? Perquè està aquí, perquè està a la guerra. Després, no? O sigui, només amb els seus llibres ja vas avançant cronològicament, perquè és que realment, o sigui, Balaguer, els orígens, Barcelona, la guerra, França, l'èxode, Amèrica, el silenci, aquí després hi tornarem, Belgrat, el retorn, Praga, l'exili, París, la vocació, Barcelona, a casa. I a partir d'aquí, tot una altra història que seria ja de la sèrie aquesta que hem de fer de Netflix, el capítol 255, perquè és que és bestiar. Llavors, si vols, només, és que m'agrada molt una pinzelladeta. Quan comença la guerra, ella és tan jove, que hi ha un moment que a mi m'ha fet molta gràcia això, estem a Plaça Catalunya, l'edifici que era del PSUC, diguéssim, l'Hotel Colón, i ella està allà doncs de dirigent, però és molt, molt jove. I aleshores diu, reunia les condicions ideals per al nostre local. Era cèntric, a dues passes del Colón, tenia billar i una eixida on es podia ballar i tot. Despatx amb portes folrades de pell i moltes plantes decoratives que donaven un aire femení al conjunt. Diu, la presidenta tenia el despatx més gran i jo en tenia un altre que déu-n'hi-do. Bueno, això està a costat de Colón, aquesta. Diu que déu-n'hi-do. Fins i tot m'agradava més el meu perquè tenia una cadira giratòria per jugar a veure qui es mereix abans. O sigui, clar, és que és molt jove. I llavors no, xoca, no? Perquè, clar, guerra, drames i ella és tan petita, tan joveneta, que se li acut una mica fer això encara. Sí, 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 és que, clar, ella fa la guerra dels 17 als 19 anys, 17-19 anys, i als 17 anys es converteix en membre de l'executiva de les Joventuts Socialistes Unificades a Catalunya, un càrrec molt important. I a més, als 17 anys es converteix en directora de Juliol, que és la revista, el portaveu, diguem-ne, de les joventuts. Directora d'aquesta publicació vol dir que l'escriu tota ella, eh? És així, que això és així.
I clar, en les seves evocacions de la guerra, al mateix temps que explica doncs, els fets grossos, la gran història, explica també la seva experiència i una mica l'experiència de la petita història, no? Explica, per exemple, que en les requisses que feien a les cases dels burgesos de Pedralbes, doncs, clar, veien tot de coses que no havien vist mai a la vida. Veien banyeres, veien làmpades, veien sofàs. Hem de pensar que els orígens de Teresa Pàmies són molt humils. Són realment... ella prové d'una família de Balaguer que, quan descriu la casa en què viuen, per exemple, diu que la seva mare li deia l'escala, puja-la de pressa. Puja-la de pressa per no veure les rates. Dormien no amb llits, amb màrfegues. O sigui, és d'una família realment molt humil. I, clar, m'imagino que com ella, molts altres sí, sí. Nois que venien a Barcelona i es trobaven en unes cases, en un luxe, en una cosa que no havien vist mai. I la gràcia de la manera de tractar el passat de Teresa Pàmies és això, no? El contrast entre els grans fets i els fets viscuts. Correcte, sí. I ho fa fantàstic, això, només re, un moment d'això. Diu quants me'n vaig emprovar de barrets durant la guerra? Saltava pels llits, tocava el piano amb un dit, pujava per l'ascensor de cuina, etc. Diu, ah, les requises de la guerra, quina festa. Clar, ella passa gana. Si vols, podem fer molt breument, si vols, una mica després, França, l'Èxode, si vols explicar una pinzellada quins llibres fa, què li passa, així molt ràpidament, perquè avui ja saps què vull. I vull fer dos temes. Bueno, França, fes-ho. Sí. No, estic impacient. Sí. No, faig broma. Ella feia un minut, sí, tira un minut enrere. Té una infantesa, diguem-ne, de noia de poble, de petita ciutat, més o menys convencional. L'única diferència és que el seu pare és el comunista de Balaguer, el comunista. I, per tant, ella ja des dels 10 anys que ven propaganda política i va als mítings i té una formació vivencial amb el comunisme única, no? Però, bé, va a escola fins als 11 anys. Als 11 anys ja l'envien a treballar i entra en un taller de modista perquè, bueno, és el que devien fer les noies d'aquella època que no podien estudiar. Per tant, tota la seva escolarització arriba a això, als 11 anys. Però fins aquí, diguem-ne que és una vida més o menys convencional. La cosa es trastoca, com es trastoca en general per a tothom, al 36. Ella té 17 anys i s'incorpora això a les joventuts socialistes i com que era un esmolet, perquè malgrat la joventut ja era un esmolet, i veuen, diguem-ne, un potencial. Un potencial comunicatiu, un potencial per treballar, i aleshores doncs això es converteix en membre de l'executiva i directora de Juliol. Durant la guerra intervé en una quantitat enorme de mítings. Hi ha una foto famosíssima al costat de Lluís Companys, no? Però és una quantitat infinita. I a més, durant la guerra, el govern de la República, el govern estatal, ja li demana de ser la representant de la República al primer congrés de la pau que se celebra a Nova York. I ja fa un viatge a Nova York sense saber un borrall d'anglès, però en fi. I després a Nova York, ja quan és a Nova York, comença pel govern de la República una sèrie de conferències, meetings, pràcticament per totes les ciutats importants dels Estats Units. Fa un periple llarguíssim. En espanyol, perquè d'anglès no en sabia. I aleshores, clar, s'acaba la guerra, com tothom, el 26 de gener del 39, ha de tocar el 2 de Barcelona, i el destí de tothom, ella marxa exactament, fa l'itinerari que fa pràcticament tothom.
Arriba a França i, com tothom, és internada en un camp de concentració. A diferència dels homes, que els camps de concentració eren el ras, no? Eren la platja, les dones i la canalla es buscava una mena de... refugis atrotinadíssims i en el seu cas l'ambient, jo què sé, més o menys a la vora de la ciutat de Llemotges. Total, que allà el primer que fa és organitzar una escola, organitzar un cant coral, un moviment continu. Gràcies al partit, diguem-ne, aconsegueix escapar-se'n, que és una cosa que no aconsegueix ningú. Aconsegueix escapar-se'n i llavors se'n va a París, i a París també viu il·legalment, és clandestina absolutament, però a més no solament és clandestina, sinó que es dedica a repartir propaganda per tot arreu. La propaganda, en una ocasió li confisquen, la troben, que porta paper del suc i de no sé què més, i de tal que va parar a la presó, a la presó de la Roquette, que era la presó més severa de les dones, on, com diu ella, només hi anaven les espies i prostitutes. I ella és internada allà. D'allà també aconsegueix sortir-ne gràcies al partit, però amb una condició, que ha de marxar de l'estat francès de seguida. I aleshores surt de la presó i l'embarquen cap al tròpic. La República Dominicana, no hi volia anar ningú, cap exiliat no volia anar a la República Dominicana. I feia una calor, una humitat. El Joan Sales, que era un activista terratrèmol, va quedar paralitzat a la República Dominicana. Teresa Pàmies encara no, va mantenir l'activisme. La República Dominicana ja és un breu període de temps, fins que aconsegueix anar cap a Cuba. A Cuba és mig any més. Tot això són uns embolics, diguem-ne, burocràtics increïbles. Clar, són persones emigrades, clandestines, semiclandestines, fins que arriba a Mèxic. Que, no sé, la presentadora... Sí, parem un moment a Mèxic. Això que ha dit ara de que el partit l'ajuda a fugir tal, és tan exhaustiu la recerca que ha fet que fins i tot hi ha unes cartes del vigilant de la presó, no? En francès, que explica: o ha saltat, ha vingut un cotxe, i aleshores això deduïm que algú l'estava esperant, perquè és clar, si no és clar... És boníssim. Vale, estem... I aleshores, això que has explicat, que havia estat a Nova York, també l'ajuda després, anys després, a marxar d'aquí de Santo Domingo, perquè uns senyors que havia conegut a Nova York li passen uns diners perquè pugui anar a Cuba. O sigui, també està molt bé aquesta feina que fas de deixes aquí les coses, però després, clar, tot quadra, perquè és, ah, sí, ja ho sabem, que havia anat a Nova York, per tant, aquestes persones de Nova York l'ajuden. I va avançant un capítol més. Llavors està a Mèxic. Vale, aleshores, ella, aquí la Montserrat Bacardí, posa... Amèrica al silenci. Vale. Amèrica al silenci. Així com a totes les obres autobiogràfiques va explicant, aquí estic a París i em passa això, i el que diu, no? la història petita, doncs, em falta aigua, vaig a comprar aquí, vaig a comprar allà, ara les sabates em fan mal i aquestes coses. A Mèxic no explica gairebé res d'això. Només sabem alguns detalls, per exemple, que el seu aspecte físic ha canviat, que va molt elegant i està diferent. I surt a dos o tres, fixeu-vos, Mèxic, Mèxic, Mèxic. Hi ha dos o tres pinzellades, pim, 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 que ella no s'hi abraona molt, però se t'intueix que tens una teoria que, si vols, ens podries explicar. La presentadora és molt punyent i va... No tant. Va al moll de l'os. Bé, una cosa que... a mesura que vaig anar llegint els llibres,
Una cosa que em cridava poderosíssimament l'atenció és que de Mèxic no en deia res. Però res. Vaja, dues coses. I sempre eren les mateixes. Que havia estudiat a la Universitat Femenina de México i havia estudiat periodisme, fent veure que tenia un títol de batxillerat que havia perdut durant la guerra, d'una audàcia tot plegat, que... i que hi va tenir un fill, sense dir ni el pare, ni la mare, ni l'Esperit Sant. Jo em anava llegint els llibres de... no sé què deu passar aquí, a Mèxic, perquè no veig... silenci absolut, mutisme absolut, i sempre les dues coses. Però és que, a diferència d'altres llocs, és que no parla ni de la ciutat de Mèxic. No diu res. No parla ni si l'altura, ni el fred, ni la calor. No diu res. La veritat és que, clar, a mi tant silenci despertava una certa curiositat. I aleshores, buscant, remenant coses, el primer que vaig veure són aquestes fotografies. Les fotografies que no han circulat. Les fotografies en què ella apareix en una pista de tennis, vestida de jugadora de tennis, una faldilla curta, una samarreta, unes celles primíssimes, un pentinat completament diferent, un posat... Ella feia servir la paraula que feia servir ella. Ella es definia com a cavallot, i allí era els antípodes d'un cavallot. I vaig pensar, això és molt estrany, diguem-ne, no? Molt complicat. Però clar, hem de tenir en compte una cosa, que aquesta ha estat una gran dificultat a l'hora d'intentar posar en ordre els papers, no? La vida comunista, bàsicament, era una vida clandestina. No hi havia papers. Els papers o eren falsos, perquè ella a Mèxic es deia Esperanza Rico. A la República Dominicana es deia Trinidad Costa. O sigui, va canviant de noms contínuament. Per tot això, no, el que es tractava era de destruir-ho, diguem-ne, no? De no deixar rastre. I bé, a mi la veritat és que em va resultar molt difícil investigar una mica aquesta etapa, perquè a més vaig buscar totes les revistes que es van publicar a Mèxic en el temps que ella hi va ser. Enlloc no apareix el seu nom, enlloc. Cap revista, ni les del partit, eh? Cap. I una mica, era com una cosa desesperada, i aquí sí que he de reconèixer que els fills em van ajudar moltíssim i em van obrir pistes, diguem-ne, que jo no hauria sospitat mai, i diguem-ne que ara faig un resum, perquè si no la presentadora no estarà tranquil·la. Ja no sé del titular, eh? Faig un resum de la cosa, però sembla que... O sigui, a veure, ella va ser militant del Partit Comunista tota la vida. Mai no va estripar el carnet. Mai. Al final, clar, Iniciativa per Catalunya, eh? Però no va estripar mai el carnet. No sé si pagava, jo diria que no, però en fi. Jo que sé, en algun moment. Sí? Tu poses que fins al final... Doncs mira, ja no me'n recordo, perdó. Però el cas és que mai no hi va tenir tanta vinculació amb el partit com durant l'etapa mexicana. I a Mèxic... obeïa el partit. O sigui, a Mèxic li presenten la seva primera parella, que es deia Fèlix Barriga, un combatent de Madrid que era als antípodes del que era ella. És que, o sigui, completament als antípodes, un home que no tenia res a veure amb el seu caràcter, i és el pare dels tres primers fills. I li presenten a Fèlix Barriga,
En fi, per dur una mica aquesta vida, que és una vida completament separada de tota la colònia catalana, de tota la colònia espanyola i fins i tot de la colònia comunista, fins i tot, perquè explica ella en un llibre que casualment es troba el que serà el seu segon marit, Gregorio López Raimundo, i fa veure que no el veu, com aquell que diu, una vida completament aïllada per una missió, per acomplir una missió. I la missió és treure de la presó Ramon Mercader, assassí de Trotsky. És una bomba. Una bomba. Però sí, sembla que... I el més divertit del cas és que l'operació va fracassar perquè Ramon Mercader no va voler sortir de la presó per por de l'Stalin, per por dels seus, que és una cosa magnífica i que indica bastant com anava aquell món estrambòtic. Sí, sí. Aquí s'hauria acabat un capítol aquí, pròximament, és aquí, brutal. Sí, però aquí hem tocat... Ja us heu sorprès o no? Aquí hem tocat una mica... És increïble. Sí, sí, diu sobre això. En aquella època, muchos lo habríamos... Està parlant a propòsit de l'encàrrec de Mercader d'assassinar Trotsky, sostenia, en aquella època muchos lo habríamos considerado una excepcional confianza, por no decir un honor. Es tremendo admitirlo, pero era así. Acaba de morir y sería fácil decir que fue una víctima más de Stalin, pero todos fuimos Stalin. Bueno, són bastantes pistes, això. Sí, no, a més, ella, això no ho explica mai, no ho explica mai, però en realitat ella va continuar tenint relació i amistat amb Ramon Mercader. Ramon Mercader, quan va sortir de la presó de Mèxic, després d'haver complert tots els anys, que si no va estar 10, quan va haver complert tota la presó, el van enviar a Moscou. A Moscou el van condecorar amb totes les grans condecoracions de l'univers. I quan els fills grans de Teresa Pàmies van anar a estudiar a Moscou, ell els feia una mica de pare. Sí. O sigui que és una amistat que es va mantenir, sí, al llarg dels anys. Tornes a explicar. Després d'Amèrica al silenci vendria Belgrat al retorn, Praga a l'exili i una altra vegada París. Si vols, continuem, eh? Sí, no, o sigui, després d'aquesta operació fracassada, perquè això és un gran fracàs, diguem-ne, del partit, no? No aconsegueix l'objectiu, que és treure de la presó aquest tan gran destacat militant. Aleshores, diguem-ne que a Mèxic ja s'acaba la Segona Guerra Mundial i a Mèxic ells tampoc no... A part de no poder-hi fer res més, és que potser també corren perill. I de Mèxic els envien a Belgrat. Els envien, vull dir el partit, els envien a Belgrat. A Belgrat s'instal·len d'una manera molt modesta i ella aconsegueix la primera feina, després de juliol, la primera feina que té una certa relació amb la seva vocació, no? Que és locutora a Ràdio Praga, i a Ràdio Belgrat, a les emissores en espanyol que té el Partit Comunista allà. I allà fa de redactora i locutora. Però aquesta etapa és molt curta, no arriba ni als 2 anys, perquè passa que Stalin i Tito no són amics, i aleshores han de tocar el dos. D'avui per demà han d'agafar un tren i se'n van cap a Praga. Tota la colònia espanyola a Belgrat, cap a Praga. I a més marxen tots junts, amb un tren. Llavors, a Praga li mantenen una mica les mateixes condicions. Ella fa de locutora a les emissions espanyoles de Ràdio Praga. És una feina de privilegi, és una feina bona per als exiliats. Això no treu que viuen amb una modèstia esfereïdora, pisos compartits, dues habitacions per tota la família i això, i compartint lavabo i cuina i tot. I a Praga s'hi està molts anys, 10-12 anys,
viu a Praga i viu, jo crec que, l'exili. L'exili. Això és l'exili. Una ciutat freda. Avui Praga em sembla una meravella, però és que era una ciutat no gris, negra. Sempre parla del fum de les fàbriques, del fum dels cotxes, que és com una mena de teranyina. Després això, un règim soviètic ortodox. I com que a Praga hi va haver molts exiliats espanyols, hi ha molts testimonis de la vida comunista a Praga. I per mi això ha estat com una descoberta, perquè no m'imaginava... O sigui, mira que de vides d'exiliats n'hem vist, n'hem conegut, però no m'imaginava mai un exili tan controlat com el que van viure els comunistes. O sigui, tothom vigilava a tothom. Els amics vigilaven els amics. Ja no diem companys, etc. Era una cosa terrible. En realitat, els que van poder van marxar. Comunistes, eh? Però la majoria no podia marxar. I ella, quan va poder, va marxar. Va marxar, bàsicament, perquè gràcies a la relació que ja tenia amb el Gregorio López Raimundo van orquestrar una fugida i llavors és quan passa els últims anys de l'exili, que també són 10 mesos, a París. Però Praga és una etapa, ella... també és molt curiós perquè ella escriu un llibre, una guia de viatges sobre Praga i em dona una imatge magnífica. Tot és bonic, tot és preciós, però rascant una mica veus que allò era terrorífic, eh? Terrorífic. I a més, fins al punt que, per exemple, doncs això, no? Totes les festes els comunistes espanyols es reunien en un centre social. Qui no anava una tarda de diumenge a aquest centre ja era sospitós. I a tothom preguntava què passava. Un control terrorífic, eh? Terrorífic. És l'antillibertat absoluta. I després passa a París un altre cop. Sí, a França. Home, a París jo diria que és de les millors èpoques de la seva vida, aquesta. En contrast amb Praga, és una època en què ella finalment es desvincula del tot del partit. A París hi va sense cap feina lligada al partit. I això vol dir que ha de fer, doncs, ha de vendre en una botiga d'esports, fa faldilles i pantalons a preu fet, fa neteja de les cases de tots els veïns, o sigui, es guanya la vida així, eh? amb aquestes feines. Però, al mateix temps, a París es dedica d'una manera més sistemàtica, té més llibertat, té ja la llibertat, diguem-ne, de desempallegar-se d'un sou del partit, ja no cobra del partit, i a París, d'una manera molt sistemàtica, comença a llegir i comença a escriure. Ja ho havia fet, eh? Fins i tot durant la guerra, però aquí és amb un cert ordre. Ella també llegeix ja amb una certa visió d'escriptora i comença a col·laborar al Casal Català, per exemple. El Casal Català li obre molt les portes i ella hi pren part i comença a veure que aquí hi ha una nova cançó i comença a veure que hi ha una escriptora que es diu Maria Aurèlia Campmany que se'n va a París i que l'enlluerna. O sigui, connecta una altra vegada amb el món d'aquí, perquè havia estat completament desconnectada. Heu de pensar que amb la família sempre va parlar en castellà. Va parlar castellà als fills. Clar, el primer marit, diguem-ne, era madrileny. I el Gregorio López Raimundo era de Saragossa, o sigui... I perquè dius que el fa, i ella ho explica, que fa servir el castellà per tenir un lligam, per mantenir la família unida, perquè els que s'han... Clar, bueno, és que amb tot això ha tingut fills, s'ha separat, hi ha uns fills que els té a Rússia, que també té tot el que els hi passa als fills de Rússia. I aleshores ella... estan en un internat i quan s'hi comunica els vol parlar en castellà. I aleshores, quan té altres fills en castellà,
vol que entre ells, clar, perquè un parlarà rus i els altres parlaran francès i, els altres, i al final diu doncs, que el castellà més o menys els uneixi. Amb tot això estem a París, Pàmies, 68, maig del 68, Pàmies surt al carrer i comença a dir, hòstia, què està passant aquí? I va prenent notes. S'està guanyant la vida com pot, sí que s'ha alliberat del partit i d'aquesta faixa que l'expremia, no? Però ella constantment, bueno, des del moment que marxa a la guerra, estan tots els que han marxat, volem tornar, volem tornar, volem tornar, i et penses que sí, i passen 2 anys, i en passen 3, i en passen 10, i en passen 25, i encara no has tornat. I dins d'aquesta vida d'amagat, ella escriu d'amagat, perquè comença a escriure i no, o pren apunts i pensa, això em faré una... Això crec que algun dia ho hauria d'escriure, algú ho hauria d'escriure perquè vol escriure, en té ganes, però els altres no ho saben, ni la família ni ningú. Fins que aconsegueix tornar a Barcelona gràcies a un premi literari. I sí. Comença la segona part, sí. Temporada 25 de la sèrie. Sí. Brutal, és brutal. Ella a París, per exemple, això, no? Escriu una crònica del maig del 68, que deu ser l'única crònica que, escrita en directe que existeix en llengua catalana, que és Diari de Maig. Escriu, per exemple, una novel·la, que a mi em sembla una novel·la commovedora i fins fa 3 dies d'una actualitat extrema, que és Dona de Pres. Dona de Pres. Escriu Testament a Praga. Escriu diverses obres, ja, o les embaste, o algunes les acaba. I Testament a Praga, efectivament, ella, aquestes obres les presenta amb algun premi. Algun membre del jurat de vegades es diu dona, però és que amb això no pots guanyar cap premi perquè aquestes obres no passaran mai per la censura. On vas a escriure tot això? I bueno, ella no se n'acaba de fer cabal. Però el cas és que escriu Testament a Praga, guanya el Premi Josep Pla, són 200.000 pessetes i veu el cel. En dona 100.000 al partit i les altres 100.000 les fa servir per instal·lar-se a Barcelona. I de cop i volta els diu als fills petits que anem a Barcelona. Els fills petits viuen divinament a París i no volen tornar de cap manera, però, en fi, tenen 10... No, perdó, 11 i 13 anys i per tant no tenen opinió. Tornen aquí i bueno, llavors ella també comença una època de moltes dificultats, perquè la Barcelona que es retroba no té res a veure, no... Ella té la il·lusió que fa realitat de guanyar-se la vida escrivint, però clar, de moment s'ha d'obrir totes les portes, no en té cap d'oberta. No la coneix ningú, Ningú no sap qui és. No la coneix ningú. Els nens a l'escola... Busca una escola, li troben l'escola. Els nens a l'escola són els franxutes. No, els costa adaptar-se. Tot és difícil. No hi ha cap senyor, perquè el senyor ens veiem d'amagat i és ultrasecret. Ella s'ho passa malament perquè sí, té aquests diners, però ve de passar penúria. M'agrada molt que expliques quan es reuneix el jurat del premi, hi ha una crònica d'un membre del jurat que diu, fa tot el menú, Hem menjat llagostins, ens hem reunit al jurat, hem menjat llagostins, hem begut cava, un vi de no sé on, que era fantàstic, després torrons, després ens han regalat un tocadisc, que ens fa... i bueno, que guanyarà, estem tots d'acord, que guanyarà la Pàmies, i penses, ostres, quin xoc, no? Perquè ella s'estava passant magres i aquests allà decideixen... Bueno, van decidir la seva vida, en aquest sentit la van encertar. Aleshores, Teresa Pàmies comença amb tot el material que ella anava pensant algun dia ho escriuré, realment, i comença a escriure com una màquina que és que no para d'escriure i envia constantment, està... Vol que se li publiqui, vol guanyar premis perquè veu que són diners i vol publicar, i vol publicar, i vol publicar. Però ens trobem en una cosa que es deia la censura. Oi? Oi. Que aquí m'ha agradat molt, m'ha xocat una cosa. Bueno, si vols... comença a explicar que comença amb... No sé quants anys... Comença a escriure quan en té 51 i de sobte escriu quants llibres? Sí. O sigui...
amb 8 anys, a la dècada dels 70, o sigui, torna al 71, amb 8 anys tradueix 20 llibres de l'anglès al castellà, però 20 llibres que alguns són així, eh? I publica 15 obres originals. És un ritme a l'abast de molt poques persones, això, eh? És bestia. Sí, sí. Llavors, jo vull que ens expliquis que, clar, xoca amb la censura. Vale. Jo, ignorant, pensava que quan... Sí que sabia, evidentment, que hi havia censura, però m'imaginava que tu portes allà el teu escrit, hola, i et diuen no, tachado, inadmissible, no sé què i tal, i te'n vas a casa i ja està. Però aquí expliques molt bé molt, que no, que ella estableix un diàleg amb els censors, en el sentit que va a negociar, bueno, no, no, com el mercat de Calafana, doncs te bajo esto i si no dic això potser m'ho compres i tal, això està molt bé, fins al punt que hi ha un censor, ella insisteix perquè és cabuda i vinga i porta i porta i porta, fins al punt que hi ha un censor, un senyor que fa censura, que esdevé especialista en Pàmies. I al final és que hi ha una crònica que, bueno, és que és com si fes una crònica. Aquesta part, ara a veure si la trobo i us la llegeixo, però si vols anar explicant això de censura, que és al·lucinant. Sí, no, això de la censura ha estat molt estudiat i el que passa és que sempre és sorprenent, sempre és una cosa que no ens en acabem de fer acabar. O sigui, en principi, qualsevol text havia de passar, s'havia d'aprovar per la censura, no? O sigui, això inqüestionablement, no? No podia sortir publicat si no passava per la censura. Bé, la censura era a Madrid i era, bueno, una administració enorme, no? De fet, una de les coses més imponents de visitar avui en dia és nom eufemístic, l'Arxivo General de l'Administració, que és l'arxiu de la censura. Arxivo General de l'Administració. És un edifici que és com un búnquer. És altíssim, no sé quants pisos, amb diferents naus, tot tancat, sense finestres, només quan ets a dins només hi ha una claraboia al mig que dona una mica, veus un tros de cel, però és tot com un búnquer i bé, allà no, res no és fàcil, diguem-ne, eh? Vas allà, et comencen a fer fotos, fitxes, com si fóssim tots terroristes i llavors has de dir què vols, has de buscar un ordinador que va a zero per hora, i quan ja saps el que vols, quan has passat 2 hores del matí, perquè obren de 9 a 2, eh? De 9 a 2, però naturalment a 2:15 ja et fan plegar, perquè ells a les hores han de sortir. Llavors, quan ja has buscat, quan saps el que vols, un petit problema. Només pots mirar 10 expedients cada dia. De vegades són les 10 del matí i has d'anar a tombar per Alcalà. L'arxiu és Alcalà. De manera que és una cosa realment complexa encara ara de consultar, tristament. Bé, jo quan vaig anar allà, doncs, bé, vaig buscar tots els noms Teresa Pàmies que vaig trobar, totes les obres, tot. Tot això ho vaig haver de fer en tres setmanes interrompudament i després encara una quarta setmana, bueno, un dispendi de temps i de diners que és fabulós. I la sorpresa és aquesta, no? Que jo m'adonava que els seus llibres, cadascun agafava una capsa, el sobre més gros sempre el de la Teresa Pàmies, sempre. Ja no em calia mirar ni els altres sobres, sempre era el més gros. I tots els informes eren, però una cosa, a més amb unes paraules que fan servir que avui dia sonen horroroses, eh? Estar comunista, redicha, i vuelve a insistir machaconamente, unes paraules, un llenguatge, una cosa esgarrifosa. I bé, o sigui, va arribar un punt que jo això no ho he vist amb cap altre escriptor, però va arribar un punt que Teresa Pàmies tenia un censor especialitzat, un tal Francisco Fernández Jardón. És boníssim.
que ja li passaven tot. Sí, arribava sí. Otro de la Pàmia, sí. Francisco, Paco, otro de la Pàmia és esta, no? Que naturalment després no n'hi havia prou tampoc amb el seu informe, perquè com a mínim eren dos. I, però hi ha llibres de la Teresa Pàmies que tenen 7-8 informes, revisions, tornar a revisar un manuscrit, un altre manuscrit, és una cosa increïble, increïble. Clar, i penseu, abans ho parlàvem, que no hi havia ordinador, o sigui, cada vegada que et tornaven tachado, esto no se puede, inadmissible, no sé què, torna a començar i hi havia una vegada, des del capítol 1, perquè clar, has de treure això, has d'adaptar-ho, torna'm a presentar, torna-t'ho a tornar. Res, només faig una pinzellada d'aquest, el censor especialista, diu, libro izquierdista, como era de esperar, enemigo profundo del alzamiento, caería en estricta técnica de las tantas veces citado artículo 164 bis B. Pero aquí la ofensa es civilina, se habla de las víctimas de la guerra trajo entre los niños, y las trajo. La principal falacia del libro, sobre todo en su primera mitad, es la de narrar solo una parte de la verdad, la que beneficia al bando rojo, y silenciar la otra opuesta. Bueno, continúa. El libro es pasadero por la valoración apuntada y señalada, muy catalán, pero en modo alguno separatista. Es que es muy gracioso. En la segunda mitad los datos son más equilibrados, aunque persista la tendencia de la autora, que ya conocemos, bueno, sobre todo yo, ya soy especialista. Quiero, no obstante, señalar en profunda irreligiosidad en términos yo más graves al 39, 89, 129. No las considero de entidad suficiente dada la actual práctica judicial. Por otra parte, no son la tesis de la obra, bueno, etc. Es increíble. Y en aquestes expedicions heu de saber que aquí on la teniu va trobar un... No, és que això també em sembla al·lucinant. I buscant coses de la Pàmies, què vas trobar? Bé, una pràctica molt habitual era presentar una mateixa obra amb títols diferents. Perdó. Una pràctica molt habitual era presentar una mateixa obra amb un títol diferent. No? Per exemple, abans feia referència a Dona de Prés, van presentar-la a la censura amb aquest títol, després la senyoreta Godàs, després diferents títols. Això era molt habitual. I jo de cop i volta, en aquest ordinador que va molt de pressa, veig un títol, una noia i un soldat. I vaig pensar, va, això és la típica obra que deu correspondre a una novel·la seva, però que ara està presentada en un altre títol. Però bé, clar, vaig demanar l'expedient, com tots, i vaig obrir aquest sobre i vaig començar a llegir. Però, clar, allí no et pots entretenir gaire a llegir, perquè una cosa que també acaba de fer fàcil el funcionament de tot això és que no pots fer cap tipus de còpia, ni fotocòpia, ni foto, ni res de res, i que has d'encarregar les còpies, i que les còpies només triguen un any. Un any. Llavors, sí, a més ja t'ho diuen, perquè estan col·lapsats i, per tant, triguen un any. Llavors, jo vaig mirar allò i vaig pensar, bueno, això a mi em sembla que no és res coincident amb el que he llegit. Però el que vaig fer, perquè no tenia més temps, és encarregar-ne una còpia. I al cap d'un any, quan em va arribar la còpia, vaig veure que efectivament era una novel·la inèdita. Una novel·la inèdita que, a més, és la primera que va escriure, la primera obra que va escriure en tornar de l'exili. I és una obra que, pel que jo he pogut deduir, és la reelaboració d'una obra que ella havia començat a escriure a París, que es deia La xiqueta de Balaguer, i que no va acabar, i que quan va arribar aquí la va refer i la va convertir en una noia i un soldat. La censura la va desaprovar taxativament. Els informes eren completament negatius i, a més, com que el que hi ha és el mecanoscrit, o sigui, jo vaig veure tot el mecanoscrit, estava tot ratllat. Amb els dos censors, un escrivia en blau, l'altre en vermell, tot ratllat, i a més de vegades amb comentaris al marge, que és roja, comunista, no sé què. I llavors, clar, jo vaig llegir la novel·la i la veritat és que em va semblar una novel·la de les millors.
és que ho dic amb totes les lletres. I clar, el primer que em vaig pensar, i com és que això després no va publicar-ho? Clar, Teresa Pàmies era una escriptora que tendia a un cert reaprofitament. I que no hagués aprofitat aquesta novel·la em semblava una mica sorprenent. Llavors, clar, se'm plantejaven diverses hipòtesis. O que era que ella la considerava de segona categoria, però a mi no m'ho semblava gens. O bé que l'experiència que ella explica, que és la seva guerra, bàsicament, no la podria rebaixar perquè agradés als censors. Era impossible. O sigui, altres novel·les pots més o menys amortir algunes expressions, alguns continguts, però tota la seva experiència de la guerra, com ho feia? I després, clar, jo de seguida vaig pensar que l'obra s'havia d'editar, però jo no sóc la propietària dels drets, per tant, el primer que vaig fer és passar-la als fills, no? Els fills els va passar exactament el mateix que a mi, van quedar bocabadats, i jo vaig preguntar, sobretot al fill petit, el Sergi, que és el que vivia amb ella, el que va viure més anys, si havia sentit a parlar d'aquesta novel·la, perquè aquest mecanoscrit és únic, aquest mecanoscrit que es conserva a l'Arxiu General de l'Administració és únic, no, a casa no en conservaven cap còpia. I el Sergi m'ha dit moltes vegades que a casa, a l'hora de dinar, a l'hora de sopar, ella parlava sempre del que feia, sempre. Ha de fer un article sobre això. He d'anar cap aquí, si escrivia una novel·la no cal ni dir-ho. I em va dir que no, que d'aquesta novel·la ell no n'havia sentit a parlar mai. I clar, això per mi encara és més desconcertant, no? Però la hipòtesi que ens hem construït és que això, que és una obra que ella va fer just en tornar, amb moltes dificultats, amb moltes dificultats. Els fills es van adaptar malament aquí, eh? O sigui, ella també va tenir dificultats familiars. Van tenir els fills veritablement problemes. Ella tenia les dificultats de buscar-se la vida, d'escriure articles per tot arreu. Va escriure aquesta obra en una època molt trasbalsada. La censura no es va acabar al 75, no es va acabar al 76, al 77, al 78, al 79, al 80. No es va acabar al 81, 82, va acabar al 83. Havia passat molts anys. I per alguna raó ella es va distreure d'aquesta novel·la. Se'n va distreure. És que si no, no és explicable. Perquè és una novel·la que... Mireu, ara sembla que faci propaganda, però no és propaganda meva, en tot cas és propaganda de Teresa Pàmies. En dos mesos hi ha venut dues edicions, del boca a orella, eh? Sí, sí. Bueno. És una troballa, sí, veure, és la troballa de la meva vida, mai més no em tornarà a passar això, eh? No. O sigui que... Però està molt bé, s'agraeix, no, sí, sí. Que... No? És una bona notícia, ens hem de felicitar. Sí, sí, sí. Sí, sí. Home, és un premi a anar al búnquer aquest, allà a fer la feina de ratolinet, no? Està molt bé, sí, sí. I per tothom. Sí, sí, sí. Sí, està molt bé, s'ha de celebrar. Bé, després amb la... va continuar escrivint i escrivint i escrivint i articles aquí al Textpress, a la ràdio, a Com Ràdio, no parava. Ja van poder fer oficial que eren nòvios amb el Gregorio. Que és molt divertit que expliques, diu, quan, com és, quan, ja quan queda legalitzat el PCE, per tant, podrà tornar, Gregori ja pot sortir de la foscor, i Sergi Pàmies com ho celebra? Sí, sí. Clar, o sigui, un problema quan van tornar aquí, un problema molt gros, és que la policia els perseguia nit i dia. Però perseguien la Teresa Pàmies i perseguien els fills. I els fills van agafar pànic, però autènticament pànic social. I aleshores s'havien de veure amb el Gregori López Raimundo, doncs bàsicament això, a Vallvidrera, a la Floresta, a Valldoreix,
tota aquesta zona de per aquí era on es trobaven secretament. No? Fins que es va legalitzar el partit, que aleshores doncs, ell va poder anar a viure a casa seva, i sí, el Sergi Pàmies, per celebrar aquesta cosa que no havia vist mai a la vida, que el pare i la mare visquessin junts, va posar el nom del pare a l'hòstia. D'una manera divertida. Sí, i ella no parava ja quan continua. Ja si voleu anem acabant. A mi m'ha sorprès molt amb tot això. Ella va fent militància sempre que pot de les esquerres, de les classes treballadores, del feminisme. I aleshores m'ha sorprès moltíssim que tingués tot aquest estudi de la Teresa de Jesús, que diu que és feminista. I les monges també, no? Com és? Les monges... Sí. Explica'ns això, com és que va anar per aquí? És una cosa molt curiosa perquè la Teresa Pàmies va escriure una crònica de les Jornades de la Dona, que va ser una mica discutida perquè introduïa, com si diguéssim, opinions personals al mig de la crònica, anècdotes, etc. Després va escriure un altre llibre que es deia Mascles i masclistes, i després hi feies referència. En una infinitat d'articles va escriure sobre el que avui en dia en diem feminisme. No? Ella era una comunista heterodoxa en dues coses. Una, el feminisme. El comunisme detestava el feminisme, però en tots els caires. Avui em sembla una mica inimaginable perquè els que són hereus d'allò doncs, se'n reivindiquen, no? Però era un partit molt masclista, de base, d'organització i de convicció. D'una banda era heterodox en això i de l'altra era en el catalanisme, perquè el comunisme ja sabeu que vindicava sobretot l'internacionalisme i totes aquestes coses. I en això sempre va ser una heterodoxa, perquè, en fi, hi ha una carta aquí d'encara quan és a París, que escriu el Rafael Tasis, i li diu, és gairebé una declaració d'amor, diu, penso en català, escric en català, la meva llengua és el català, em sento molt catalana. Clar, tot això a la militància comunista li feia un repelús absolut. I ara ja no sé per què ho deies. Ah, sí, per feminisme i les monges i Teresa de Jesús. No, i aleshores, jo crec que ella va ser una feminista va amb la letra, una feminista i una mica incompresa també per això, no? Perquè dins del món comunista això era mal vist i dins del nou món comunista potser es veia amb una certa tebior, no? I un dels llibres que va escriure per guanyar-se la vida, no per una altra cosa, és un assaig sobre una escriptora que ella admirava profundíssimament, que és Santa Teresa de Jesús. Una santa, una comunista, no? I és un assaig sobre diverses dones, el títol és Santa Teresa de Jesús i altres monges, em sembla, però és sobre una sèrie de monges, de religioses, que van escriure o que més o menys van tenir relació amb les lletres. I aquest assaig és inèdit, no es va publicar. I bé, això, vull dir, sí que ho vaig poder consultar. Sí, és molt curiós, a mi m'ha cridat l'atenció. Bueno, em va fer gràcia que constés. Després ja va fer llibres de viatges, després... O sigui, com que és autobiogràfic, doncs es fa gran, parla de la menopausa. Es fa encara més gran, parla dels aixaques que tinc, no sé què. Parla que el meu company s'està envellint i té d'ajudar, no? Perquè dius que aquí fins i tot és una mica, no és cabrós, però gairebé d'allò... T'ajuda en el vàter, diguéssim, no? I ho va explicant. I si voleu ja, per anar acabant, hi ha una carta que li fa un amic, que és, jo trobo que és bastant resum, que diu, amb això que deies de les històries grans, que és tot el segle, però també les històries petites
dificultats diàries i quotidianes de si passo gana i fred i aquestes coses, bueno, jo i els companys, no? Diu, les memòries de Carrillo, de la Tagüeña, d'Azcárate, d'Irene Falcón, de Viadú, Constante, alguns textos de Montserrat Roig i tants d'altres, són fetes des de les estructures de poder i del seu posicionament com a dirigents polítics. També les memòries d'en Gregori. En canvi, tu amagues el teu currículum, parles només d'haver estat dirigent destacada de les joventuts socialistes durant la guerra i prou, i et situes davant la teva obra com una militant de base, de la gent de peu, que ha lluitat i tirat endavant amb tots els desavantatges de la lluita per subsistir, per donar pa i escola als fills, per assegurar una llar, per mantenir el caliu d'un amor que aquest sí que es manté en la brega, el vell estil. Però la teva obra revolucionària perdurarà en les noves generacions perquè expressa, com cap altra, la veritat de tan llarg període. I trobo que és un resum, no?, una mica del, de la tesi que has volgut donar, i a mi m'ha semblat que era molt, molt, no sé, que ho simplificava molt. I després m'agrada també molt que dius, tant que lluitava per... mira, aquí mateix. Diu, tant que lluitava per tenir premis i que li publiquessin i que tenir premis i tal, i al final li comencen a venir premis, com una llau de premis, diu, encara em va recollir molts de premis, ara que ja no s'hi presentava. No? I aleshores va, el que més li va fer il·lusió doncs és aquest, el de les lletres catalanes, que és el que escoltàvem al principi, que si voleu el podríem posar per cloure, a no ser que vulgueu fer preguntes, que me l'he quedat jo tota per mi, la Montserrat, però si voleu fer preguntes, i si no, acabem amb la Elisenda Roca, periodista de Com Ràdio, felicitant per haver tingut aquest premi i trucant-la com vulgueu. Voleu fer preguntes a algú? Endavant, sí, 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 sí. Sí. No, és una pregunta, és que llegint el llibre, a mi em va cridar molt l'atenció la mà de l'altre de Pamis. Perquè és molt intens, tens la vida d'ella, del pare, justament Rac, dels fills. Hòstia, ma mare és molt trista, a mi, de vida. Perquè mor, diguem, lluny de tothom. Tràgicament. El poble tampoc pot ser-hi. Això em va quedar molt atenció. Tu hi ha una cosa que has dit, que no sé, ara és una cosa que jo no havia interès en el llibre. Però que estava a Mèxic, i va, és una escena d'amor espectacular, que tu dius que en un moment donat es troben amb el López. No, sí, sí. No, tu ho has entès bé, tu. Jo ho he dit ara massa abreujada. Allò ho he dit bé? Sí, sí. Sí, sí. Que, és, bueno, que no es poden, clar, cadascú està militant de manatotis i es veuen, es coneixen, que és un amor de la vida, no?, de quan eren joves, i es fan un petó i desapareixen. I no sé quan anys després, a París, no? És que tot és, és peliculero, sí, en el bon sentit, o sigui, és que és impressionant. Tot, però aquesta bon, imatge del quadre és de pel·lícula, no l'anèxtica, de Hollywood. No? Sí, és Hollywood, és Hollywood. Sí, amb el Gregorio López Raimundo ja havien festejat durant la guerra. Aleshores s'han de separar, es troben a Mèxic d'aquesta manera fortuïta, i hi ha una escena molt commovedora que en realitat no poden ni parlar, no es poden ni explicar què fan, i es fan un pedó, i ja està. I no es troben fins al cap de 12 anys. Sí, sí. I la mare, efectivament, és molt tràgic, i també la relació amb el pare, ella n'està molt del pare, està emmirallada, bueno, podríem dir enamorada, però en el sentit de... l'admira molt, no? I aleshores li pesa molt. El primer llibre el signen tots dos. I té una relació una mica... sí, molt dependent, no? I al final també... volia preguntar això també. La relació que ella té amb el pare, des del principi fins al final, però sobretot al final la relació que ella té de... que això ja li passa com a, no sé si com a dona, però en aquest cas segurament sí, que és la noia que viu amb el pare i el pare va escrivint cartes a tots els fills que estan absents amb molta admiració, i ella hi ha un moment
que és brutal aquest escrit, perquè diu, sí, tu vas escrivint cartes a todos que los adores mucho, pero yo soy lo que te corta los pelos de las orejas. No? Bueno, no sé, ho explica en plan, ostres, jo estic aquí bregant cada dia, que és més desagradable, i tots els altres els teniu idealitzats. Que també li passa amb els seus fills envers el Gregori López Raimundo, perquè no hi és l'absent, és un heroi, que bé, quina vida més fantàstica, però ella està allà al peu del canó amb fes els deures i aquestes coses que passen normalment. Bé, és que ara em comencen a dir una quantitat de coses que hauríem d'estar fins a les 10 del vespre, em sembla que no és el cas. No, però diguem-ne que sí, el pare és una admiració absoluta, és la persona que la influencia ideològicament, humanament, és una presència molt gran en la seva vida. La mare, en canvi, sempre queda en un segon terme. El pare era el comunista de Malaguer i la mare era de missa diària, o sigui, feien una barreja magnífica. I ella després intenta recuperar la figura de la mare, però clar, la mare mor molt jove i per tant també és una mica un ombra en la seva vida. A més, ella sap que s'ha mort la seva mare quan és a Mèxic i ha passat més de 2 mesos que és morta. O sigui, unes circumstàncies molt tristes. I després, amb el pare es retroben a Praga. A Praga. A Praga viuen molts anys junts. I després encara el pare torna a viure amb ella a París. I aquesta admiració veus que es va modulant, diguem-ne, sí. No? Que va agafant altres caires. El pare tenia una personalitat d'aquelles personalitats que una persona són 10 persones i, per tant, també devia ser una mica difícil. En fi, són uns caràcters molt... molt complicats, i això, respecte d'això últim que deies, clar, a veure, sintetitzadament, Teresa Pàmies va tenir 5 fills, 3 amb Fèlix Barriga, 2 amb Gregori López Raimundo. Els fills del Gregori López Raimundo, que són els 2 petits, Antoni i Sergi, van veure sempre un pare absent, un pare que era un ídol, un pare que era el gran màrtir, diguem-ne, el gran sacrificat de la causa comunista. I, per tant, en tenien una imatge divinitzada. I la mare era la que es carregava amb tota la feina de casa, la que els feien a l'escola, la que els portava els caps de setmana al cine, tot. O sigui, la mare va fer de mare i de pare. Però què va passar? Que els fills, efectivament, com... deu ser normal, van idealitzar el pare màximament i més aviat amb la mare una mica, doncs, això, no? La cosa quotidiana que més aviat desgasta que altra cosa. Després ella al final també ho diu, li diu, si truca a ton pare, digue-li que es posi les piles, que l'hem mal acostumat amb això, perquè clar, llavors el Gregori torna, però llavors com que el fan diputat al Congrés, va a Madrid i va per tot el món tot el dia, i ja és legal, ja és oficial, ara ja són parella, però tampoc no hi és. Llavors diu, si truca, que es posi les piles, perquè no, això no ho hem fet bé. Diu, això no ho hem fet bé. I ja està, si voleu. Algú vol intervenir? De Balaguer a Barcelona, per què hi va anar? Quan va marxar? Ella, quan comença la guerra, el partit l'envia amb una mena d'hospici a Lleida. Allà hi està 3 setmanes, s'ho passa fatal, i diu que plega perquè ha de fer sirgar unes monges s'han convertit de cop i volta en cosidores. Ella té 17 anys, i diu que aquelles monges no li fan cas i que, per tant, o la traslladen a un altre lloc o ella deixa de fer la guerra amb el partit, amb el PSUC. Bueno, sí, amb el PSUC. I aleshores el PSUC diu, doncs va, vine a Barcelona i a veure què fem. I al cap de res arriba aquí i ja la posen membre de l'executiva. O sigui, és un ascens fulminant. En els retrats de l'època es veu un esmolet de persona, una persona molt enèrgica. Quan la sents parlar, quan llegeixes els seus discursos, és una personalitat amb 17 anys, Realment és... No sé, els 17 anys d'abans potser eren diferents dels d'ara, no ho sé, però
és una persona que crida l'atenció, com si diguéssim, també per la seguretat que transmet, per tot plegat. I abans ja deia que al final de tot aquí trobareu que, com que és un treball extens i perfeccionista i perfecte, jo diria, com que cada cita, o sigui, està, tot el que diu és, ja que això ho diu tal persona, tal obra, hi ha molta bibliografia, i hi ha una cosa que a mi m'ha agradat molt, que és la cronologia. Ja, abans parlàvem, quan t'ensenyen a escriure novel·les i sobretot guions de pel·lícula, no? Et fan fer com unes frases molt curtes que facin que cada escena avanci perquè sigui interessant, etc. I aquí és que amb la cronologia, tu obres la cronologia qualsevol a l'atzar i amb això ja tens un capítol i un altre capítol. I un altre, és que tot és... La parella passa bona part del 55, alguns mesos del 56, a Moscou, on ella estudia l'escola superior, tal. Tomàs i Pau són internats a la llar, o sigui, els nanos, són internats a la llar internacional infantil d'Ivanovo, a 300 quilòmetres de Moscou, on diu l'altre. El 3 de febrer neix el seu quart fill, el primer pel pare. Des del novembre que se celebra el primer congrés del PSUC, López Raimundo és membre de l'executiva, responsable de l'organització. Tot això podrien ser com els saps, els encapçalaments del capítol. Ara passarà això, ara passarà això. I clar, és que tu només llegeixes la biografia i aquí ja tens la història de... Aquí està tot. És brutal, és brutal. És que em va semblar que era necessari una mica de cronologia perquè és una vida tan accidentada que com una mica de... Està molt bé. Jo et volia agrair, ja t'he dit que ho trobo una feina extraordinària de fets i gent, és a dir, de la seva obra, dels fets que passaven, de per què escriu els fets que passaven, de com els escriu, com vas explicant les persones que l'envolten amb la dificultat que Pare i Gregorio apareixen i desapareixen i no es fa gens feixuc, que els deixes allà congelats en el temps, continues, es retroben, continues... I és molt bonic i de veritat jo us el recomano moltíssim, a mi m'ha agradat moltíssim. És un llibre d'espies, és un llibre d'espies i alhora una història també de Catalunya del 70 cap aquí, també, està molt bé. I un tractat estupendo amb grans troballes, amb cops d'humor, perquè a mi allò de la censura, jo sé que era dramàtic, però és que ho trobo fascinant, que, no, de tan obsessionats al final... No, no, hi ha estones que fa riure... Aquell home molt... també podria fer això de la... gairebé. M'agrada molt, celebro que hagis trobat aquest altre llibre que era inèdit i que ara, gràcies a tu, ho podem llegir. I ho trobo tot, no sé, a mi em sembla meravellós, un llibre fantàstic que crec que heu de llegir. Gràcies a la presentadora, perquè mireu com està el llibre. Ah, és que això, sí, és que això... És que... més ratllat i trinxat. No, i un moment, és que... No, un moment, perquè el Ramon m'ho va dir, llavors vaig anar, llavors me'l vaig comprar, llavors vaig començar a llegir-la obsessivament, perquè dic, no, ostres, és molt llarg. I... Llavors jo, la meva intenció inicial era anar prenent notes, però què passava? Que m'ho llegia al tren i a l'autobús anant a la feina i al tren i a l'autobús tornant de feina. I aleshores pensava, ja t'ho escriuràs quan arribis a casa, i no m'ho escrivia, però llavors vaig tenir el debat de els pessigo o no els pessigo? I els pessigo i al final vaig dir, escolta, el llibre és meu, faig el que vull. Els pessigo. Resultat, una pessigada cada dues pàgines. Llavors... I aleshores avui dic, ah sí, els pessics, què eren? Això m'interessava, això també m'interessava, això també m'interessava, això també m'interessava, això... I així anem. Però bueno, a mi és que m'ha semblat tot molt interessant. I doncs moltíssimes gràcies per haver vingut. Un luxe de presentació, de presentadora i de públic. Gràcies. Gràcies a les dues Montserrats per haver escollit aquest espai per presentar aquest llibre. Gràcies a la Salvatge per tornar Correcte. A repetir aquí i tindre la gosadia de dir torno a la foresta, molt agraïts. Allà hi ha una taula amb els dos llibres, La veritat literària de Teresa Pàmies i Una noia i un soldat. Gràcies als que heu vingut, perquè això ens encoratja una mica els que organitzem tot això a pensar que estem en una bona línia.
Per tant, les presentacions de llibre sembla que tenen un cert èxit. I com a organització, doncs, mentre compreu el llibre, feu tots els signes i voleu parlar amb els veïns, a la sala aquesta aquí al costat us convidem a una copeta de vi. Estupendo, Oriol. I no oblideu el sortir, a part de comprar el llibre, allà hi ha un pot que posa Col·labora amb l'Espai 60, doncs tot el que caigui allà dintre serà benvingut. Molt bé, Oriol, moltes gràcies. En sèrio, és que m'ho passen molt bé. Tu tens un bolígraf, jo no tinc cap bolígraf.